Simorra nace a principios del siglo pasado, es una empresa familiar dedicada a la alta costura de mujer y a la sastrería media de hombre. Yo me incorporo en los años 70 y en el año 77 presento mi primera colección de camisas para mujer, que es la prenda fetiche de la marca durante muchísimos años. Y en este momento estamos instalados en un proyecto de expansión internacional que nos hace mucha ilusión. El mercado de la moda en los últimos 10 años ha sufrido una transformación y un cambio muy importante. Cambia la forma de comprar, la compra es un acto emocional, lúdico, y el peso de la relación calidad-precio también ha cambiado muchísimo. Hoy hay unas grandes cadenas internacionales que han impuesto un target de moda, de precio, y nosotros tenemos que estar atentos a todos esos cambios. Fa 3 anys vam plantejar-nos definitivament que calia reestructurar tota l'oferta de Simorra, tant des del punt de vista de producte com des del punt de vista de canals de distribució. L'empresa és una empresa que no estava mal posicionada, de fet vam aconseguir conservar tot allò que teníem i avui en dia cal dir que potser hem trobat camins que ens han permès una certa expansió. En aquell moment, realment, el món ja estava en un entorn molt canviant. Era difícil i calia reinventar-se, calia trobar noves oportunitats de negoci. En aquest sentit, l'ajut d'acció ens va anar d'allò més bé. Fruit de tot això, trobem que les oportunitats de negoci s'estan materialitzant de mica en mica. Tenim països com Xina, on realment és molt difícil plantejar-se una expansió en una petita i mitjana empresa, però que trobem oportunitats de negoci amb joint ventures en allà que ens poden permetre apuntar una possible obertura de 40 botigues en els propers 3 anys. Tenim a Espanya, que semblava un país exhaurit, que en noves línies de producte podem obrir fins a 15 o 20 botigues en el plaç dels propers 3-4 anys. I les que tenim ens funcionen d'allò més bé. Fruit d'això vam decidir actuar en 3 línies. Una va ser continuar potenciant allò que havíem abandonat una mica, que era la botiga multimarca, el nostre sector d'inici, el sector tradicional. Potser fer-ho més a nivell internacional, amb assistència a fires i fins i tot provocant alguna mena d'acords amb corners i shopping-shops amb clients molt importants. Això en paral·lel ens va permetre desenvolupar tota una idea de corner i de shopping-shop pel que serien grans magatzems, el magatzem de referència a Espanya i els equivalents a nivell internacional, tant a Europa com als Estats Units. I finalment vam continuar la nostra expansió de botigues amb les noves línies de producte, que han suposat un increment important del nombre de botigues que podem obrir a Espanya, però, donada la situació també actual, ens hem centrat més en el mercat internacional. Fins i tot ens hem permès obtenir alguns resultats positius i esperançadors de poder estar ben implantats a països com Xina. Crec, honestament, que estem ben situats en el que seria una virtual pole position de cara a quan tot això pugui millorar una mica. Desde hace un año estamos trabajando mucho en el contenido de nuestras marcas, segmentándolas muy bien, y además estamos trabajando mucho en el lanzamiento de una nueva marca que de alguna forma, sin perder los valores de la marca, que para nosotros es muy importante en cuanto a calidad, rigor en los procesos, pero que nos aporte el precio, que nos parece que es fundamental para el crecimiento futuro de la compañía y que nos permita captar un público más joven. Innovación para nosotros es el plantear y el presentar nuevos productos sin perder la esencia de lo que ha sido la firma durante tantos años. Valorar muchísimo la calidad, los acabados, los procesos, y hoy en día, lo que te comentaba, diseño y precio, però sin perder los valores. Per nosaltres, l'innovació és un exercici constant d'autocrítica. Tot allò que no sigui adaptar-se contínuament a les necessitats del consumidor és estar equivocat. No som ningú i cal treballar d'una manera autocrítica i dura, malgrat que no ens agradi, per satisfer les futures necessitats dels mercats.